de juliol de 2024, convocatòria per reocupar la Buenos Aires. Aquí recolzant a Buenos Aires. I si tots animem, i si tots animem, guanyarem! Avui és un dia per recordar que la Casa de Buenos Aires encara ens l'hem de guanyar, l'hem de tornar a recuperar, perquè la Casa de Buenos Aires és del poble! Una Buenos Aires es queda ballinera! Una Buenos Aires es queda ballinera! Veiem presència policial a dins de la Buenos Aires, en concret una furgoneta i dos cotxes. No ens intimideu amb els vostres uniformes, amb el vostre posat de poder.